Sí, bueno, les veles, jo fabrico les veles Aerolite, que són les que estan aquí i que van primeres. Tinc una fàbrica. A més, soc jutge nacional, soc entrenador nacional, he estat a diverses olimpiades d'entrenador, he sigut campió del món, de windsurf també, i ara estic una mica com retirat del windsurf, i bueno, soc entrenador i vinc aquí perquè m'agrada molt i faig un cop de mà. Per què no es pot viure del windsurf? El windsurf és poc professional, llavors costa molt viure del món de la vela, no del windsurf, del món de la vela costa molt. Tens que ser un medalla d'or i tot i així tampoc. Tampoc. No. De qualsevol manera, per la gent que ens estigui veient i que tingui il·lusió de provar aquest esport o de conèixer-ho, quin és el consell que una persona com tu, tan experimentada, li donaria? Jo, que s'ho passin bé. Sí? Sí, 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 sí. És un esport molt divertit i l'únic que tenen que fer és passar-s'ho bé. Has de tenir alguna qualitat especial? No. No, no, no. Bueno, si ets una mica atlètic, doncs millor, però no, no cal, no. Hi ha molt de material per adaptar-lo a la teva necessitat física i, de, i del lloc on naveguis. Sí. Per cert, on vens? Jo vinc del Masnou. Del Masnou? Sí. T'agrada l'Hospitalet? Has conegut alguna cosa? Bueno, he estat aquí fa molts anys, quan treballava a la Federació Catalana, amb el Josep Segers, que em sembla que està per aquí. Sí. Fèiem unes estades a la Federació, les fèiem aquí. O sigui, d'aquí ja fa 20 anys que he vingut i... Sí, sí, m'ho conec, m'ho conec. I després de parlar amb un regatista i amb un jutge, tenim un altre regatista. Va cinquè amb l'absoluta. Ell es diu Martí Joan, ve de Formentera, del Club Nàutic, i m'han dit que és un futur olímpic, que potser aquesta no, però la propera sí. Ha dit, tant de bo sigui així, però per què no? Ell ens ho explicarà ara. Què tal, Martí? Molt bé, avui un poc malament el dia, però bueno, s'ha fet el que s'ha pogut. He perdut la quarta posició, ahir anava quart, avui vaig quint. I res, realment no competeixo en aquesta modalitat del windsurf, sí. Estic amb la taula olímpica i allí hi ha molt més nivell. De moment estic tercer espanyol, el campionat d'Espanya ha quedat tercer aquest any, però l'olímpic, que anirà a les Olimpiades del 2012, ja està decidit. Que realment és... Doncs. Sí. Està... És difícil? Sí, sí. No, no només és navegar i punto, sinó l'experiència del món de la vela ho és tot. Realment no pots arribar als 20 anys i dir, vinga, va, unes olimpiades. I no, que hi ha persones que tenen quasi 40 anys i estan competint a nivell olímpic i molt complicat. Com és un dia aquí? Com ha estat un dia d'aquests que has estat des de dilluns, estàs aquí, no? Sí. Un dia normal, què és el que fa un regatista? Bueno, al matí s'aixeca, esmorza, i res, venim aquí, si sortim a la una, sobre les 11 arribem, preparem el material i quan es diuen a l'aigua, pues, ja ultimem tot i... Què vol dir preparar el material? Muntar-lo, trimar la tensió correcta a les veles, que estigui a la taula en les condicions que toca... Bueno, la tensió de la vela per al vent que fa aquest dia. La tensió de la vela pel vent, això va relacionat amb el vent, amb els nusos que fa de vent? Sí, sí, segons els nusos portem més tensió o menys. O sigui, tu de climatologia en tens una mica? Mm. Sí? I d'efectes secundaris d'això, o sigui, els efectes col·laterals de tindre aquest esport, quin és? Que et cremes, que tens tiretes, què és el que hi ha? No, et fiques moreno i, bueno... Però fas molta força. Sí, no? Fas força, però si el cos aguanta... A vegades tens dolor de lumbar, de l'antebraç, un poc, però... Però aquí venen físios, a més els físios treballen molt amb vosaltres. Sí, sí, però no sempre. Jo, de moment, no he tingut molts de problemes, però hi ha gent que sí que potser pot patir alguna hèrnia o... Però ja quan dus un munt d'anys practicant windsurf, com tot, els excessos a vegades pues, es paguen. I demà què? Demà, pues, espero que faci un poc més vent que avui i tornar a ficar-me a quart. Sí? Sí. Ja firmaries sí. Amb això? Ojalà. Doncs demà parlem. Vinga, molt bé. Molta sort, Martí. Bé, gràcies. Després del Martí, hem coincidit amb un altre noi que també ve del Club Nàutic de Formentera. Ell és molt alt, molt jove, molt guapo. És el típic, vosaltres el que dieu el típic windsurfista? Doncs aquí el tinc. Mira que ja està buscant jo un. Mira cap aquí. Què tal? Com va la cosa? Pues realment podria anar millor. Oh. Està fent unes condicions fins avui prou bones. Avui heu tingut molt poc de vent, però el material m'està fallant bastant.
perquè està, se m'ha romput una part de la taula, m'han tingut que deixar una altra taula, tal. Podria anar una mica millor, em pareix. I per què passa això? Perquè el material no és com tu t'esperaves, perquè les condicions climatològiques eren massa fortes, per què? Realment jo competeix a la categoria olímpica, a la que és One Design, una mateixa taula per tothom, una mateixa vela per tothom, i aquí és una categoria en la que la gent porta el material que vol. Entonces, com jo he vingut aquí, m'han deixat una taula, no l'he provada, set com venia, tal, Mundial de Raceboard, i hem vingut. I clar, al vindre aquí, el primer dia, el segon, cada dia se m'ha anat rompent, i fins avui que l'he tingut que canviar. O sigui, a tu t'era igual, volies venir amb el material que fos i com fos? Sí, jo realment podria estar... Hi ha un altre campionat, que és a Bulgària, que és un europeu d'aquesta classe absoluta i olímpica, i hem vingut a aquesta. Per què? Perquè anàvem mal de pressupost a l'escola de tecnificació, dit, va, nosaltres anem a l'altre i ja està, no passa res. I ens ha fallat una mica el material. Vaja, però el balanç que fas fins ara, a banda del material, què tal? Pues realment m'he vist bé, perquè és un material que no he provat mai, és un lloc on no he navegat mai, una categoria que no havia fet mai, i realment em podria anar millor, però m'he vist molt bé a la flota. És gent en la que ja havia navegat abans i m'he vist prou bé. Home, no està malament, el lloc que portes. Vaig sisè, però... Podria estar millor, podria estar prou millor, jo crec. Per què vas començar, tu, amb això? Vaig començar a fer vela fa molt de temps, quan era molt petit. Ho vaig deixar un temps i fa 3 anys, 4 anys, em pareix, vaig tornar al windsurf. Vaig tornar perquè a Formentera es fonamenta molt, molt l'esport. Està la Sier, que és un entrenador molt important i molt bo, i és un lloc on es pot, si vols fer windsurf, és un bon lloc per començar i per entrenar. Una cosa, ara que no ens escolta ningú de la teva família, es lliga molt ser windsurfista? Bueno, realment, sí, amistat, socialment està molt bé, perquè viatges molt, estàs a molts de llocs, he anat a Polònia, he anat a Anglaterra, he anat a Itàlia, he anat tal, lligar i fer amics és molt... De windsurfista som tots amics, en realitat. Quan acaba una regata, acaben que som tots amics, encara que sigui una guerra a l'aigua. Total, ho aconselles? Sí, molt. Sí? Sí, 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 és un deport molt complet, molt... té una gran sortida, no està explotant, va explotar fa temps, ara hi ha una mica de decadència, però és un deport molt complet i complicat. Es pot arribar lluny, em pareix. Doncs demà parlem, a veure què tal. Vale, demà parlem, a veure si anem millor. Molta sort. Gràcies. I ha arribat el dia. Avui és dissabte, és el dia final de l'entrega de premis d'aquest campionat del món de raceboard i windsurf, i finalment, després de buscar-la i deixar-li que marxés, i que és que avui no puc, demà tampoc, la Marla Cambra, que està aquí amb mi, ha quedat la tercera. Per tant, enhorabona. Gràcies. Estàs molt contenta? Sí. Sí, la veritat és que estic molt contenta i... Ha estat uns dies durs perquè feia molt de vent i no sabia si aguantaria del tot per la vela, però estic molt contenta perquè no creia que pogués fer-ho, però estic contenta dels resultats. A veure, ets la tercera del món en què? En juvenil? Explica'ns una mica, sub-20. Sub-20. Va de què a què? Va dels 20 anys cap a, crec que els 14 o així, no, 13 crec. I ara què? Ara què faràs? Ara, no sé, seguirem entrenant amb la Tecno, que és la taula, l'altra taula que portem, i ens prepararem per l'europeu, a veure si podem anar-hi finalment. L'europeu, on es farà i quan? Es fa l'octubre a Cerdanya, i no sabem del tot segur si hi anirem, però esperem que sí. Normalment aneu amb els clubs nàutics, no vosaltres? No aneu per individual? No, anem tots junts, en grup. Ens ho passem molt bé. Això comporta que us ho passeu molt bé, que coneixeu a molta gent, que practiqueu un esport, perquè econòmicament rentable no és. No, econòmicament no, però com que estem tots en grup, ens ho passem molt bé, coneixem a gent i aprenem molt, sobretot, anant a campionats.
Què és el que més t'ha costat d'aquesta setmana que has competit? Aquesta setmana m'ha costat sobretot aguantar la vela amb molt vent. Per exemple, quan vam fer la regata de llarga distància, va costar molt aguantar la vela perquè era dura, hi havia molt de recorregut i em costava aguantar-me damunt la taula. Però bueno, vam aconseguir-ho. Això és l'únic que t'ha costat més? I bueno, el dia d'avui... L'últim dia? L'últim dia, que molt poc vent, una vela molt petita, poca bossa i no podia. I llavors què has fet? Vam acabar retirant la meva companya i jo i res. Però tot i amb això has quedat tercera? Sí, perquè li he dit, si tu et retires jo també. I al final les dues cap a terra. Molt bé. Les mans? Tu les mans no les té tan matxacades, com per dir d'alguna manera, però amb tot i amb això, aquestes són els efectes secundaris dels esports. Sí, bueno, suposo, és el que té fer windsurf, no? Que les mans acaben destrossades completament. I els ulls? Els ulls vermells. Per què? L'aigua. És per l'aigua? Sí, i sí. Pel sol. Teniu protecció posada, aneu vestits habitualment, sí. No? Sí, bueno, jo vaig vestida. Sí, normalment jo el que he vist van vestits. Sí. I protecció solar, suposo. Ara tindràs alguns dies de descans? Espero que sí, perquè necessito dies de vacances, ja. En tot i amb això, el Mundial, si haguessis de fer un balanç, quin balanç faries? Que, no sé, jo he après molt amb aquest Mundial i m'ha agradat molt l'experiència perquè m'ho he passat molt bé i... Ha estat genial. La veritat és que ha valgut la pena estar tot l'estiu entrenant per aconseguir aquest resultat. Doncs molt bé, com estem segurs que seràs una de les més aplaudides quan pugis aquí dalt, així ho farem i enhorabona. Marla Cambra és del Club Nàutic de l'Hospitalet, és filla de l'Hospitalet quasi, i que estem molt orgullosos de tu. Enhorabona i fins la pròxima, que ja en parlarem. Gràcies, moltes gràcies. La Mar, molt jove, com veieu, i a més, una dona forta, que ha estat tota la setmana treballant per arribar a assolir aquest tercer lloc. El primer lloc ha sigut pel Patri Pòlac, un eslovac, que si tenim ocasió parlarem amb ell, i el tercer lloc, el segon lloc per Curro Manchón, que sabíem que havia d'anar a Bulgària i que sortiria corrents, no hem tingut ocasió de tornar a parlar amb ell, vam parlar el primer dia, i el tercer lloc per Toni Colomar. Ara parlarem amb el Toni Colomar, ha sigut el tercer lloc, ell és professor de windsurf aquí a l'Hospitalet, al Club Nàutic Vandellòs i l'Hospitalet, i ha sigut el tercer del món. Des del primer dia, ell, doncs, des que va assolir aquest lloc, volia mantindre'l. Ara vosaltres escoltareu l'entrevista que li vaig fer a mitja setmana. Escoltareu el que va dir, d'acord? I després escoltareu el que em dirà, o al revés, ho compararem una mica, si us sembla. El meu company, quan editi aquest programa, doncs ho farà de forma que veieu si ha encertat o no com ho va viure, o com ho vivia un dels protagonistes, que és el Toni, a mitja setmana, i com ho viu avui, que és l'últim dia. Anem a buscar-lo i el portem aquí perquè us ho expliqui.